Per nosaltres, la vaga del 14N, del 14 de novembre, és l'oportunitat per dir prou a la política d'austeritat, salvatge, a les retallades inútils i a la reforma laboral que no ens ha dut enlloc. Aquestes retallades salvatges, inútils, aquesta austeritat absurda, aquesta reforma laboral que no ens ha dut enlloc, ha tingut un pare i una mare. I el pare i la mare són les polítiques dogmàtiques de la dreta on lamentablement han coincidit Convergència i Unió i Partit Popular, Partit Popular i Convergència i Unió. Nosaltres creiem que cal una resposta europea i en aquest sentit doncs, la Confederació Europea de Sindicats s'ha posat i crec que convocar un dia de lluita amb un manifest com el que ha fet la Confederació Europea de Sindicats és una novetat. Que ens dona esperança de que realment doncs, estem encetant un procés europeu que ens ajudarà a acabar amb aquestes polítiques d'austeritat imposades fonamentalment doncs, a partir del govern alemà, però amb el suport i la complicitat d'altres governs, entre altres el del senyor Rajoy. Ha de ser una vaga ciutadana, més enllà d'una vaga laboral, que ho serà, però ha de ser una vaga ciutadana, una vaga on consumim menys electricitat, una vaga on no anem al supermercat, una vaga, en definitiva, on entenguem que treballem o no treballem, estiguem a l'atur o estiguem ocupats, hem d'actuar d'una altra manera. I que a més, i la gran notícia des del nostre punt de vista és aquesta, és una vaga europea, perquè que ningú s'equivoqui. Podem parlar molt del país, però aquest país no se'n surt si no derrotem les polítiques d'austeritat a Catalunya i a tota Europa, i especialment en el sud d'Europa. I volem, a més a més, que la gent tingui al cap tot allò que ens ha tret i qui nos l'ha tret. De tal manera que es comenci a gestar una alternativa política per canviar de raïl aquestes polítiques i perquè es puguin fer polítiques que ens tornin drets. Nosaltres creiem que avui en aquest país cal un pacte social. Hem parlat molt del pacte fiscal i tant UGT com Iniciativa Verds i Esquerra Unida han tingut una postura clara. Volem un pacte fiscal que ens permeti recaptar els impostos. Nosaltres hem demanat un concert econòmic solidari i aquí diguem que hi ha hagut una gran entesa. UGT, Iniciativa Verds i Esquerra Unida hem defensat sempre el pacte fiscal. Però, ailàs, hem demanat també un pacte social i sembla que el candidat Mas i a Convergència i Unió li ha entrat per una orella i li ha sortit per l'altra. O silenci o la negativa. El pacte social que significa redistribuir els esforços, que significa fer seure tots els agents socials, els econòmics, i dir que ens n'hem de sortir d'una altra manera.